Acte especial de commemoració homenatge als 80 anys de Biblioteca Esparreguera. Aquest dimarts 24 d'octubre del 2017 a la sala d'actes de la Biblioteca Municipal Ateneu d'Esparreguera. Un acte presentat per la popular actriu Maria Coll, que comptaria a la presidència de l'acte amb la Carla Canonja, directora de la Biblioteca d'Esparreguera, l'Eduard Ribas, alcalde d'Esparreguera, i la Marta Cano-Vers, gerent dels serveis de biblioteques de la Diputació de Barcelona. Parlament dels alcaldes d'Esparreguera involucrats en la construcció de la nostra biblioteca, el Xavier Sitjà, alcalde de 1999 al 2007, la Francisca Fusalba, del 2007 al 2011, el Joan Paul Udina, 2011-2015, i també Parlament de la Mariona Masferrer, bibliotecària que fou de 1972 al 2013 i també directora de l'antiga biblioteca. A l'acte veuríem la lectura de textos simultanis i ens acompanyaria la música dels alumnes de l'Escola Municipal de Música d'Esparreguera. 80 anys de cultura i creixement humà per a tots nosaltres. Un reconeixement merescut d'aquella antiga Biblioteca Popular Beat Domènec Castellet, a la plaça de Santa Eulàlia, i la moderníssima Biblioteca Municipal l'Ateneu d'Esparreguera, que plena de vida i joia té tot un llarg camí per recórrer amb tots nosaltres. D'experiències, de bibliotecàries. Perquè, és clar, jo avui sé que celebrem els 80 anys de Biblioteca Esparreguera, però i la importància de les bibliotecàries? Sí o no? Eh? Abans de començar, vull presentar a la taula presidencial, a veure si ho faig bé, eh? En primer lloc, l'alcalde d'Esparreguera, el senyor Eduard Ribas. Bona tarda. Hola, estàs més prim, eh? No, perquè... Si pares, ja se sap, eh? La senyora Marta Cano, bona tarda. Diputada de les biblioteques de la Diputació de Barcelona. També estic més prima, eh? També. I molt contents de ser que estiguis aquí, eh? Home. I com no, l'actual directora, una dona amb empenta, eh? Allò... Eh que sí? Vigileu, eh? La Carla que no en gira, eh? Ho dic bé, eh? Doncs bé, passarem als parlaments, un cop hagin fet una mica els parlaments de la senyora Marta Cano, eh? Que farà una miqueta de... Eh que sí? Després jo segueixo, sí? Gràcies. Una cosa més important que és bibliotecària. Com s'ha fet, avui és millor ser bibliotecària que diputada. Per tant, no? En tot cas, jo sóc la gerent de biblioteques de la Diputació de Barcelona, excuso l'assistència del vicepresident de la Diputació, que ell sí és diputat, i l'alcalde de Llinars del Vallès, que avui per motius d'agenda de la seva alcaldia doncs, li ha estat impossible venir aquí. Jo us he de dir que jo per la meva feina em toca bastant assistir, no tant parlar, eh? Però sí assistir a inauguracions de biblioteques
I us he de dir que a mi personalment, també com a bibliotecària, gairebé em fa més il·lusió tornar a les biblioteques després que s'ha inaugurat i veure que les biblioteques com aquestes estan plenes de vida, estan plenes de gent, que la ciutadania s'ha fet seva, que gairebé la inauguració, que també és important, però l'important és l'ús que en fem de les biblioteques. L'any que ve, per nosaltres, pels bibliotecaris, serà un any important perquè es faran els 100 anys de les primeres biblioteques de Catalunya. Es va inaugurar la biblioteca de Sallent, d'Olot, de Germanes i Valls, una a cada territori, no? Amb una empenta que havia fet la Mancomunitat de Catalunya en aquell moment d'estructurar una xarxa d'equipaments culturals que ajudessin els ciutadans i les ciutadanes d'aquest país a pujar al seu nivell cultural, no? En aquell moment aprendre a llegir, en molts casos, aprendre la llengua catalana, etc. Doncs la biblioteca d'Esparreguera va ser fruit d'aquell primer impuls, encara que s'inaugurés doncs, 20 anys després d'aquestes primeres biblioteques, no? I va tenir, suposo, la sort de néixer a l'octubre del 37, la mala sort de que fos doncs, a l'inici de la Guerra Civil Espanyola i que després, poc després, hagués de cessar la seva activitat perquè doncs, van entrar les tropes a la vila i bueno, és una part de la història molt fosca que segurament ja no, la sabeu vosaltres millor que jo. No? A banda d'aquests fets històrics que segur, jo el que us volia transmetre avui és felicitar-vos perquè tenim una ciutat, no? Un municipi amb una biblioteca de 80 anys, vol dir que sou una vila molt rica. Perquè no es pot entendre el progrés econòmic sense el progrés social i cultural. I a vegades, jo crec que com a ciutadans no som conscients del que significa tenir un espai com aquest, una biblioteca pública, que és un servei gratuït, igualitari, no? Perquè aquí poden venir els bebès, poden venir la gent gran, la gent aturada, la gent ocupada, es pot venir als matins, a les tardes, a vegades a les nits, no? Es pot venir a estudiar, m'atreviria a dir que es treballa, bueno, és la cantita que es fa a la casa, bueno, fa tota la nit, però es poden fer moltíssimes coses i difícilment trobarem un equipament en un municipi que sigui tan transversal, no? Que pugui donar servei a tanta gent, que tingui tants usuaris i que darrere hi hagi un teixit associatiu i les entitats col·laborant, no? D'una manera tan intensa com es fa a les biblioteques públiques. Som equipaments de informació, som equipaments de foment de la lectura i som equipaments educatius. Jo ara recordava amb la Mariona quan es va jubilar i vam tancar la biblioteca, l'altra biblioteca, i explicava, em sembla que la lectora no recordo massa bé, ostres, jo me'n recordo quan en aquesta biblioteca, quan es tancava, la bibliotecària obria per la porta del darrere per fer classes de català a dins. No? Això és el que és una mostra de com les biblioteques ajuden els ciutadans i ciutadanes del seu territori a ser millors, no? A ser més cultes, a poder, doncs, d'alguna manera, enfrontar-se a les situacions de la vida quotidiana d'una manera més ferma, no? Perquè això és la cultura i això és el progrés social. Abans de venir també em llegia aquest matí una mica els, bueno, com que he vist que surt també en el programa, no? Una mica doncs, els dietaris de les bibliotecàries i al principi deia que a la sala de lectura feia fred, que aquesta biblioteca s'havia inaugurat i que bàsicament els seus usuaris eren els de la fàbrica tèxtil del Saló, que aquests s'enduien els llibres a casa, però la biblioteca feia tan fred que no s'hi podia estar i que els únics que s'estaven a la biblioteca eren els nens. No sé si és perquè no tenien fred o perquè no podien fer préstec, no els hi quedava un altre remei que llegir llibres a la biblioteca. Ara ja no passem fred, no? Els nens se'n poden emportar els llibres a casa i la biblioteca té una oferta tan gran de tot, de cursos, de tecnologies, de cinefòrums, de wikimaratons, de tallers d'escriptura, que jo crec que se'ns fa difícil triar quina és la nostra, no? Si totes són les nostres. En tot cas, el que continua sent la biblioteca, com ho va ser fa 80 anys, és un equipament cultural i social de primer ordre pels ciutadans i ciutadanes del vostre municipi. Jo simplement acabar agraint a totes aquelles persones que al llarg d'aquests 80 anys han fet possible aquest servei, reflexat a través dels equips, no?, de les biblioteques, des de la Mercè Rocher, la primera biblioteca, la Nina Bibliotecaire, la Mariona, que ens acompanya avui, la Carla i tot el seu equip, la Sílvia, la Marta, el Miquel, la Set, la Cecília i la Glòria, a través de tots ells, però també de tots els ciutadans i ciutadanes que utilitzeu les biblioteques. Jo us diria, gaudiu-la,
Sigueu exigents amb el servei, perquè això és el que ens fa avançar, estimeu-la i feu la vostra. I perquè aquestes, les biblioteques, les bones biblioteques com aquesta, fan, com us he dit, que la vostra ciutat sigui més rica. I per tant, felicitats i llarga vida en aquesta biblioteca. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gerent de Biblioteques de la Diputació de Barcelona. Gràcies. Doncs bé, jo els convido ara a fer un viatge. Han vist, oi, aquesta instal·lació aquí darrere? Els volem transportar a la biblioteca Beat Domènec Castellet. M'ha quedat bé, oi, Marta, tot? Sí, oi? Va. No, al principi quan vaig començar, perquè jo sóc la més novatilla de les bibliotecàries, quan vaig començar, doncs allò, feia els grups liats dels instituts, que ja m'ho passava bé, m'ho passava. Però ara ja, mica en mica, ja vaig fer més coses i m'ha quedat, Marta, Doncs res, he volgut reproduir l'encant i el misteri. Dic misteri, perquè en aquella biblioteca hi havia misteri. Sí, sí, sí. Si parlessin aquelles parets, si parlés la Montserrateta, a mi m'ho feia una mica, jo era joveneta que anava allà, i la veritat és que feia, I les golfes, que es feia teatre català, de vagatotis. A mi m'ho han dit, jo no, encara era massa petita, però sí, sí, aquella biblioteca, Ai, però els anys passen, oi? Allà hi són, passes per davant, que fa com una melange, fa com una d'allò, aquella biblioteca, perquè l'hem estimat tots, oi? I esclar, la biblioteca en aquests 80 anys ha anat evolucionant, i esclar, d'espai a costat, també s'ha de dir tot, però al final ho hem aconseguit, aquí estem, oi? Com diu que no passem fred ni calor, jo tinc una calor. Però bé, però gràcies també ha evolucionat anteriors governs, anteriors mandats. És per això que hem convidat el senyor Xavier Sitjà, alcalde durant el mandat 1999-2007. Jo no vinc tan sovint ara i avui tinc l'oportunitat de trobar aquí amics, amigues, coneguts, saludats, prosperents, que no vaig gaire sovint, i estic content. És una oportunitat de reviure una mica el que va passar ja fa molts anys, perquè ara estem parlant de fa almenys 18 anys que estàvem barriant amb la idea aquesta de la biblioteca, no? I esclar, el temps passa i passa de pressa i no ens ho sembla, però han passat moltes coses en aquest temps. Però abans de recordar com era el procés d'aquí molt per sobre, i una de les aficions que tinc és... m'agrada llegir els grafitis, les pintades. Jo crec que són pintades d'aquestes obres que són més àcrates, més alternatives, més incontrolables, no? I no fa gaire vaig veure una que em va quedar gravada i que deia: voldria viure en un país que no es fessin faltes d'ortografia. Clar, jo em dedico a aquesta feina d'escriure, i a més a més l'ensenyo universitàriament, i és una cosa que sempre estem discutint amb els alumnes i els companys de llostres, com podem escriure millor, com podem fer que els textos siguin rics, que agradin a la gent, i que per tant el que expliquem, a més d'explicar les coses que passen, siguin agradables i la gent els disfruti com nosaltres els disfrutem escrivint-los, no? Perquè esclar, estem vivint un fenomen interessant. La comunicació és tan immediata ara, ja ho sabem tots, no?, els mòbils, no?, que ens diuen una cosa i automàticament ja la volem contestar. I contestar-la tan de pressa vol dir que evidentment fem faltes d'ortografia i que és una cosa discutible, perquè potser el llenguatge que també va canviant en uns anys, doncs quan diem també amb una T i una B tindrem prou, i una puga ens servirà per dir què, i no passarà res tampoc, no?, i els accents cauran, i tot és una evolució lògica de les llengües. Però hi ha una cosa que m'amoïna més, i és que a través de les xarxes, a través dels sistemes tan immediats de comunicació, no sabem ni expressar en paraules les emocions. No sabem dir, oh, que bonic això que m'has dit, o com t'estimo, o quines ganes tinc de veure. No, agafem unes emoticones que hi ha, que ja ens substitueixen la feina de pensar què hem de dir, i les clavem allà i fem així, quan estem empadats, o piquem l'ullet, o enviem un petó,
o fem símbols amb els dits i ja està tot resolt, no? I clar, per tant, perdem l'habilitat d'escriure i d'explicar les coses. I això és molt greu, perquè esclar, si no ens sabem explicar, no ens sabrem fer entendre, no? I per tant, és una cosa que està passant, que és molt greu, que cada vegada escrivim pitjor. I com podem combatre l'escriure pitjor? Evidentment, escrivint més, però com escriurem millor? Llegint més. Per tant, la biblioteca, les biblioteques és un gran tresor que tenim. Una de les biblioteques semblava que estaven desapareixent, que estaven en decadència. La d'Esparreguera era una mostra del que podia passar. Una biblioteca que estava morint, que l'espai es feia bé, que no hi havia més llibres, que ja no hi anava la gent perquè no tenia el que havia de tenir una biblioteca moderna. I de cop i volta es produeix el miracle. Se'n fa una de nova i patapum, s'omple, la gent la flueix, la gent està orgullosa de tenir-la. I per tant, doncs, es demostra que les coses que es podien canviar val la pena, no? Per tant, en aquest procés d'aprenentatge, les biblioteques són fonamentals. I avui dia s'han convertit en un monument, un edifici més emblemàtic dels pobles i de les viles i de les ciutats, que fa doncs, que la gent estigui orgullosa, no? Quan fa 18 anys començàvem a l'Ajuntament i una de les coses primeres que volíem era fer la biblioteca, perquè jo tot el Esparreguera ho deia, volia, hem de fer una biblioteca nova, però no es feia. Vam començar a parlar-ne, però no hi havia diners, no hi havia capacitat d'organitzar tots els projectes, va anar passant el temps, no? I aquesta biblioteca es va començar a forjar a partir de l'any 2004, del 2004 al 7, no? Del 3 al 7, perquè llavors ja hi havia la idea clara, ja hi havia els diners, ja hi havia la capacitat de fer-la. Bueno, hi ha dues coses que voldria d'aquell moment que em van agradar molt i que crec que són, tant de bo amb la política, les poguéssim fer més sovint. Una que va ser un consens, és a dir, no hi va haver dubte que s'havia de fer la biblioteca i ens reuníem amb tots els partits, els de govern, els de l'oposició, i arribàvem a acords. Potser la discussió, una discussió important era on se feia, no? Recordo que semblava bastant clar de fer-la aquí, per alguns, no? Estava bastant clar que s'havia de fer aquí. Però hi havia molta discussió, ostres, clar, és que aterrava l'avió a l'Ateneu, ostres, aterrava l'Ateneu, aquell edifici era molt mal, estava tancat, era una ruïna, eh? La gent no hi entrava, però si entraves, això estava a punt de caure. No hi havia cap element que hagués pogut garantir que allò hagués pogut continuar, s'hauria d'haver fet tota nova, fins i tot la façana no tenia res, perquè era producte d'una època, d'una gent que la van fer amb molta voluntat, amb cooperació, i tenia molt de valor històric i sentimental, però ja no, com a teatre, ja no tenia cap valor, no? Bé, bueno, es va discutir com se feia. En els projectes, la veritat és que hi va haver diferents opinions. Hi havia un projecte que jo haig de dir que el defensava, perquè jo havia vist una biblioteca a Buenos Aires, no l'he vist personalment, no hi he estat a Buenos Aires, però l'havia vist en fotos, que em fascinava, que era una llibreria, una enorme llibreria que hi ha a Buenos Aires, que està feta en un antic teatre. I és sensacional, allà els palcos, les llotges, la gent allà pot mirar llibres i llegir-los, i la platea està plena, però esclar, aquí era molt llençar l'espai. Perquè clar, el volum que es perdia, no hi havia pisos, vull dir, sí, hi havia els laterals, però els palcos, les llotges, però no hauria sigut útil. Tot plegat, que això és una de les coses que pensaves, ostres, tant de bo es pogués fer aquest híbrid, no?, de conservar el teatre i alhora fer-hi la biblioteca. Bé, això no era possible, i en aquest consens es va quedar clar que l'havíem de fer d'una altra manera. Els projectes que ens vam portar a la Diputació van ser molt bonics, els van treballar, es va fer un concurs, i el guanyador, doncs, està clar que la va encertar, perquè va aprofitar la llum, va aprofitar la situació, tot, eh? I a més, un altre fenomen que m'agrada molt, que és que semblava que les biblioteques, que aquests espais han d'estar a la vista, al carrer dels arbres, han d'estar en un lloc on t'hi puguin entrar. I en realitat, voy estar amagada, va ben amagada, i en canvi l'èxit que té i la gent hi ve. Perquè la gent, quan una cosa val, li és igual on sigui, perquè l'aprofita. Bueno, deia això del consens, que estava molt bé, i una altra cosa, que és la del multimandat. Abans de parlar amb la Paca, quina paraula deu tenir això? Multimandat, què vull dir això? Normalment, quan ens dediquem a la vida quotidiana, ja sigui personalment o amb la feina, però sobretot amb la feina i amb la política, t'agrada començar una cosa i acabar-la, no? Perquè és la satisfacció de veure tot el procés. Però aquesta va ser de tres mandats. Es va començar en un mandat, en el 2003 al 2007, del 2007 al 2011, si no ho dic bé, m'ho corregiu, es va construir quan el nostre equip, que hi havia el Matrell Lluís Moreno i el Marcel Escudé, que són dues persones que es van preocupar per la biblioteca, quan nosaltres vam plegar, i us vam plegar a l'Ajuntament, llavors es va començar a aterrar. I llavors van començar les obres. Clar, veure pujar un projecte és molt bonic, eh? És com un fill, això, no? Però bueno, a vosaltres us va quedar la part dura, la part
de la construcció i dels problemes que va haver-hi, després la de vestir-la. Per tant, és un orgull que hagi sigut en consens i en multimandat. I al final veiem que té un gran èxit, que és una biblioteca que la gent ha reconeguda, que la utilitza i que té una utilitat. I aquesta utilitat social que ha de tenir una biblioteca és molt més satisfactori quan fas una tasca de projecte polític, de projecte cultural i que acaba plasmant-se amb aquest bon funcionament. I arran d'això a mi m'ha quedat un plaer que tinc, sobretot quan vaig per feina fora i tinc temps, quan acabem, si acabes una mica d'hora de la feina, que acabes a les 7 o quarts de 8, i tens una biblioteca a la prop, m'agrada anar-les a veure, m'agrada anar-hi, seure-hi, potser t'ha llegit perquè no tens temps de posar alguna revista, però seure i gaudir-la, no? I, ostres, que bonica que és aquesta biblioteca, perquè és una meravella la quantitat de biblioteques que hi ha per tot aquest país, no tan sols per Catalunya, també per Espanya, que són una joia arquitectònica i una joia d'espai per poder estar relaxat, tranquil, amb llum i passar-hi i perdre-hi hores llegint-la. No? I això és una cosa que quan, si ho podeu fer, feu-ho, perquè hi ha veritables joies de l'arquitectura a biblioteques arreu, a Barcelona, a Catalunya i a la resta d'Espanya i per altres comptes si aneu per altres països també. Però ja acabo, perquè hi ha massa coses. Una altra, llegia que avui m'enviava una amiga, per Twitter publicava unes paraules d'un autor de còmics i de la literatura fantàstica, que és britànic, Neil Gaiman, jo no sé qui és, però deia una cosa que m'ha agradat, i a més a més era molt oportuna per avui. Diu, les biblioteques són la fina línia roja entre la civilització i la barbària. És a dir, que estem en un lloc de cultura, estem en un lloc de cultivar-nos, estem en un lloc d'aprendre, estem en un lloc de dialogar, estem en un lloc d'entendre'ns. I tornant al principi, per arrodonir-ho, esbataré un altre gràfic d'aquests que m'agrada. Aquest és molt àcar, també, però que l'haureu vist segur tot vosaltres, però que avui que ja el veig molt a punt d'aquests dies. Un que diu, menys, volem més biblioteques i menys policies. I això penso que és la solució d'un país, la solució d'una societat que permet anar endavant i que permet entendre's i que permet cultivar-se. Estic content, estic molt satisfet d'estar aquí i de veure com aquesta biblioteca transmandat està tan utilitzada per tothom i fa tan bona feina. Gràcies. Doncs ara deixem parlar a la Francesca Pussalva, que va ser alcaldessa mandat 2007-2011, UPB, oi? Un fort aplaudiment. Bona tarda a tothom, alcalde, alcaldes, el senyor Gerent, director de la biblioteca, regidors, d'aquest mandat que ens han precedit. Deia el Xavier que és una biblioteca transmandat, és veritat. Jo hi era en el mandat en què ells van començar tot això i la veritat és que va ser, com ha dit en Xavier, una obra de consens, que millor. Ojalà tot es fes amb consens, i més en aquests temps que vivim, que en diuen convulsos. Espero que arribarem al consens també. Bé, jo voldria explicar dues coses. La biblioteca que jo vaig conèixer i la que és ara, molt ràpidament, amb dues pinzellades breus. Quan jo ja tinc més de 60 anys, per tant, no m'aproximo a l'aniversari, però bé. Jo vaig anar a la biblioteca quan hi havia llavors la senyora Balaguer. I a baix, que era la planta baixa, com heu vist aquí, doncs hi havia la sala dels nens. És veritat que la biblioteca feia una mica de fred. I a mi, que jo llegia molt, em recordava la decoració que jo m'imaginava quan llegia els llibres, aquelles cases angleses, perquè tenia el seu fusta i les cortines i aquelles cretones, veritat, i aquest jardinet, doncs jo m'imaginava allà com de les cases angleses que havia llegit en els llibres. Bé, jo llegia molt i quan ja em vaig acabar tots els clàssics Bruguera, Mujercitas, Heidis i tot això, doncs em van dir, vés a la biblioteca i allà deixen llibres. I vaig anar a la biblioteca i la senyora Balaguer, em va prendre una nota del nom, va fer una fitxa a mà, em va preguntar com en deia, quan havia nascut i tal, i em va dir, tens un llibre i el pots tenir 8 dies, una setmana.
i em va donar un llibre que després va ser l'autor molt famós perquè acabava d'arribar. Era del Michael Ende, que era després d'Història Interminable. Jo vaig llegir Jim Botton i Lucas el Maquinista. Imagineu-vos, fa això, no sé quants anys, i no recordo perfectament la història. Bé, era l'hivern, jo m'agrada tant llegir que el segon dia no l'havia llegit. Però al cap d'una setmana vaig estar 5 dies més amb el llibre a casa, nerviosa, perquè m'ha dit que tornés al cap de 8 dies. I és que ja m'havia llegit el llibre i no sabia que es podia tornar abans. Jo, que era tan pepa, vaig a casa amb el llibre esperant que passessin els dies per anar a demanar l'altra vida. Després, al cap de diverses vegades, vaig descobrir que hi podies anar abans. Però bé, coses que mai estic tan temerosa, perquè doncs, deia 8 dies i tu 8 dies, al cap de 8 dies amb el llibre allà, i vaig saber després que hi podia anar abans. Aquest va ser el meu primer contacte amb la biblioteca. I després, ara ja, doncs el meu contacte és molt diferent perquè les biblioteques han canviat molt i més quan han canviat per quan a metres quadrats, doncs, permeten fer moltes coses, però també és a dir que la Mariona, tot i les restriccions d'espai que tenia en aquella biblioteca, doncs era una gran dinamitzadora cultural. S'ha de dir, perquè és així, ara és veritat, la Carla també, per descomptat, però també és veritat que ho afavoreix tot més, no? Però tot tan restringit, amb tantes dificultats i tantes cadires i taules, hi havia espai per fer classes de català, per fer teatre, per fer concerts, per fer de tot, taules cap aquí, cadires cap allà, plegat aquí tots els espais, etc. Per tant, també vull reconèixer aquesta tasca de la Mariona que també ha continuat la Carla amb també i l'ha ampliat naturalment, no? Aquest va ser el meu primer contacte i ara, en aquests moments, que ja sóc gran, doncs el meu contacte amb la biblioteca doncs, és poder-ne gaudir de les múltiples activitats que se'n fan. Per exemple, doncs, vinc a classes d'anglès i converses de francès, entre altres coses. Bé, això és quant a nivell personal, però a nivell més doncs, d'alcaldessa, que vaig ser a l'època que em va tocar, doncs, com ha dit el Xavier, ells van acabar amb la contractació i a mi em va tocar un tema molt sensible que era l'enderroc. Perquè, clar, l'Ateneu, ho ha explicat ell, no? Era una part molt important de la història popular d'Esparreguera. Vam tenir una campanya en contra, salvem l'Ateneu, jo ja tenia allà com qui jo piqui la pala i salvem l'Ateneu i bueno, no cal dir que l'oposició va fer la seva feina de posar pals a les rodes en els plens perquè volien salvar l'Ateneu quan ja estava d'art i beneit que s'havia d'enderrocar. Bé, aleshores va començar la construcció, amb moltes dificultats va explotar la crisi econòmica el 2008 i vam passar molt malament per pagar. Però bé, això és un capítol que ja s'ha oblidat i a mi de les coses que més m'agrada és passar per aquí per aquesta biblioteca tan viva, amb tanta canalla, amb tanta gent gran, de totes les edats, llegint, fent activitats, veig a vegades gent que no ho pensés mai, en davant d'un ordinador, és realment transversal, així com abans era més els petits i els grans per l'oferta que tenien, no? Sobretot al principi, després ja el Miquel i la Mariona i tot això va superar, però ara sí que és realment transversal. I això és un goig, perquè aquí passes per aquí mínim dos cops a la setmana i vaig a veure el personal, veus la gent, la canalla, els espais, els nens petits, quina alegria. Quina il·lusió i quin goig, i hem d'estar orgullosos, molt orgullosos de tenir un espai que dona tanta oferta, tan múltiple a tanta gent. I ara volia explicar una història, una anècdota que em va passar quan la biblioteca. L'Ateneu era tan peruà i tothom tenia tant de cor, és veritat, estava molt lligat a la vida sentimental del nostre poble, doncs va acabar molt malament, molt deteriorat, a més estava obert per dalt, estava molt malament, i tothom que havia vingut a l'Ateneu recordava la lampa que a la gent ens semblava a tots, que allò era una cosa espectacular. Doncs quan va començar la construcció vaig parlar amb l'encarregat de l'obra i vaig dir, la lampa, salveu la lampa. Quan l'hagueu de baixar ens ho feu saber perquè la vindrem a recollir. I havia començat l'enderroc i em truco un dematí al Grau i em diu Teresa, dic què? Estic aquí a l'Ateneu, diu ja la lampa aquí a la muntanya de la Bruna. Diu, mama de Déu, la lampa a la muntanya de la Bruna, literalment, perquè és que era una runa ruïnosa aquella lampa. Jo perquè la vaig veure en aquell moment. Era quatre ferros rovellats, unes boles de llita trencades, tot, i estava a damunt de la pila de la Bruna, vinc cap aquí corrents, dic, reina santíssima, la làmpara. Bueno, si ja em van posar de cap per avall per entrar a l'Ateneu, no us dic res, la làmpara.
Jo no dormia a la lampa, a la lampa. I quan vaig veure la lampa, dic, mira, què hem de fer aquí? I què ve, com ha de fer la lampa, si no tenim cap camió per posar aquesta lampa? I on te la posem, la lampa? I en un moment, dic, jo sé on te la posarem. La meva mare, ho explico ara, perquè ho explico obertament. La meva mare, aquí al costat mateix, al passatge, dues portes més enllà, tenia un local tancat i obrat. I mira, que s'està fent amb molts usaments, hem fet tots, agafem la lampa, la portarem aquí, perquè no sabíem on posar-la. La portarem aquí i després ja pensarem que fem una lampa, bueno, quan vaig veure la lampa, us ho dic de debò. Era una... res, no, ni per pintar-la, ni per fer-la. Bé, vam agafar entre tots els operaris, la làmpara, vaig anar a la meva mare, deixa'm les claus, perquè vols les claus i tot, no ja us explicaré. Vaig anar a veure el secretari, i sobretot el secretari, faci un document, que aquesta làmpara, aquests ferros, s'han dipositat en un local de propietat de la meva mare diu, signarà, jo signaré. No se'ns va ocórrer res més. A l'espera de resoldre, perquè no pensava en nosaltres, perquè el senyor Rupotex, per cert, em va dir, no es preocupi. Perquè quan va venir a presentar-se i tal, diu, no es preocupi, quan se baixi la làmpara, diu, nosaltres, amb un camió, ja la traslladarem, o sigui, un camió, ni històries. I llavors, doncs, li vaig dir al secretari, sisplau, faci un document, doncs, de que estaven aquests ferros, que eren dipositats en un local propietat, doncs, anem a l'Olivet Allo i ho veig. I sí, vam signar el document a l'espera, en dipòsit, a l'espera de trobar una ubicació. Bé, doncs com que les coses corren i no saps com corren i s'expandeixen, però s'expandeixen de mala manera, doncs a la ràdio, doncs un regidor de l'oposició va dir, si sabessin vostès la lampa on està, va deixar incògnita. És a dir, com si jo m'hagués endut la lampa a casa, entendreu? Ferros rovellats a casa. I si ho sabessin, es quedarien esgarrifats. Es quedarien esgarrifats d'on està la lampa. I em direu, què em feia la lampa, res, ja estava tot documentat. Bé, aleshores, doncs vam amb la noia, amb la Núria Junyent, que portava llavors obres i serveis, i jo li dic, mira, saps què, Núria? Jo comencé a buscar un lloc de restaurar làmpares, a veure què trobem. Vaig posar-me a internet, vaig veure una restauradora de làmpares que havia restaurat les làmpares Fortuny del Teatre Fortuny de Reus, vaig trucar-hi, escolti, vostè, sí, mira, va ser, vaig descansar, perquè jo vaig haver unes quantes nits que no dormia, us ho dic sincerament, sobre la lampa a casa meva, que bueno, que em trucava la meva mare, i que no li passi res a la lampa, perquè era una piltrafa, la lampa. Bé, aleshores, doncs, vam buscar aquest restaurador, vam fer contactes, i com que no sabíem on guardar-la, perquè això ho fa la mare, que ens hi posava, perquè no ho podíem pas inventar, ni teníem una estructura, i llavors vam aconseguir que en el contracte de restauració, doncs la guardessin durant aquest que van ser dos anys i mig, bé, ara no ho podria dir, vaig a tenir dos o tres anys. Va anar, un dia ens truca, i diu, escolta, que la làmpara s'ha d'anar a recollir, la làmpara, bé. I ara vull explicar també, finalment la làmpara es va col·locar, va venir tot just a la làmpara i tancar la biblioteca i l'última certificació i marxar tot l'Ajuntament. Però, a l'hora de posar la làmpara, clar, la làmpara, l'arquitecte no ho sabia que havia de posar una làmpara. El senyor Quimió no sabia res de la làmpara, ningú li va explicar. I llavors ja teníem d'arquitecte municipal, acabo, el senyor Balanyà, a l'Ajuntament. I li va dir, escolta, Balanyà, aquesta làmpara s'ha de posar a l'Ajuntament. Això, que s'ha de posar allà. Doncs això no me'n veig. Però no, que l'arquitecte no ho ha previst. Bueno, si no ho ha previst, ja ho mirarem de resoldre-ho. Vaig a baixar a baix, me'n recordo perfectament, a baix al hall, i hi havia la maqueta, em vaig mirar la maqueta, perquè jo estava, doncs no sé si es feia llavors la cimentació, vaig mirar, ui, ja sé que ens ho posarem. Aquest espai, que és molt gran, però que la lampra és prou alta, vaig veure aquell espai, dic que Balanyà, pujo cap del Balanyà i tinc el cos al lloc. On? Aquí. Aquí és el terreny. Dic, escolta'm, doncs, estic parlant amb el Quimió, amb l'arquitecte, perquè no volíem esgarrar-li l'obra a l'arquitecte, perquè ell era l'autor del projecte, no? I aleshores el Balanyà, com que no tenia cap interès, m'hi va trucar. I un dia dic, escolta'm, com està el tema de la lampa? Perquè la lampa ja estava a la restauradora, no? Diu res, diu, el Quimió, què? El Quimió, què dic? Diu res. No és res, oi que no ho escoltem, jo ja truco jo, però el somni i dic que tenim això. Tenim aquesta làmpara, que l'estan restaurant, i he pensat modestament que crec que en aquell espai, com que és una mica alt i tal, potser hi podria anar bé. Si vostè volgués anar a veure la làmpara, aquesta empresa que restaura, i tal, a veure, si li sembla,
ell podria quedar bé. Llavors em va trucar i em va dir, sí, sí, ja l'hi posarem, ja l'hi posarem, i etcètera. Aquesta és l'història de la làmpara i després es va penjar sense il·luminació i un dia em van dir, escolta, ja fa un dia l'il·luminarem i tal. I per tant, jo quan passo per aquí tinc el doble goig de pensar que bé aquesta biblioteca que ens ha anat tan bé tots i que bé que la làmpara la vam poder fer. I a mi no em va fer. Gràcies a tots. Aquest procés de la biblioteca, de la làmpara i de tot plegat, tenim en Joan Paul Udina, que ens explicarà també una miqueta les seves vivències. Gràcies. Bé, bona tarda. Realment, com deia el Xavier, ha estat una història de l'edifici de la biblioteca de trans mandat. Es veu per les explicacions que ells han anat fet i ara també les posaré jo. Breu, seran breus, no patiu, perquè a mi em va tocar la part més curta, que va ser, per dir-ho així, acabar-la vestir l'eina. Però abans de parlar de la biblioteca nova, a mi m'agradaria parlar també de l'antiga biblioteca. Sabeu que jo visc a la plaça de l'Església, i per tant, he estat... Quan vivia a casa dels meus pares, era veí de la biblioteca a una certa distància, 40 o 50 metres, a la que vaig anar a viure ja casat a la plaça de l'Església, em separa un portal. Per tant, sempre he estat veí de l'antic edifici de la biblioteca i sempre que he pensat en la biblioteca, l'he tingut en la memòria, a vegades cadascú té la memòria que té, no? Jo, les olors, sempre m'han semblat una bona memòria. Jo recordo perfectament l'olor de la xocolata de Cal Ferran quan era petit, l'olor de pneumàtic de les bicicletes de Cal Masferrer, i me'n recordo perfectament de l'olor de la biblioteca de la plaça de l'Església. Una olor que podríem barrejar entre olor d'humitat i olor de llibre i olor de pols. Però una olor que conjuminava amb aquell silenci que sempre hi havia. Com a mi, quan jo era petit i anava a la biblioteca, jo era un autèntic parany de silenci. Fa que la memòria s'activi sempre que penses en la biblioteca, penses en aquella olor que feia i en aquella tranquil·litat. Evidentment, la biblioteca antiga tenia un problema, no? Era l'espai, era petita, sobretot per una ciutat de 22.000 habitants com la nostra. Per tant, el dia que algú, fent la seva feina, en el cas del mandat del Xavier Sitjà, va pensar que visitava una biblioteca nova, doncs el van centrar. Segur que no s'esperava que el camí fos tan llarg per arribar a tenir-la finalment, perquè si al final si van estar 14 anys per tenir-la, doncs imagina't si ha sigut això. Però cert és que, amb totes les explicacions de les complicacions que van haver-hi per arribar-hi, al final es va aconseguir una meravella, que és aquesta que avui estem disfrutant aquí, que veiem aquí. I al final, jo crec que el que més valor té és el canvi i la dimensió que ha agafat en quant a l'utilització que en fa la ciutadania. Perquè la biblioteca de la plaça de l'Església, per molt bé que volguéssim fer-ho, per molta devoció que hi poséssim, físicament tenia un problema d'espai tremendo. Aquí, al no ser-hi, podria haver passat dues coses. Podria haver passat que s'augmentés una mica aquella freqüència i aquella utilització de la biblioteca, o que passés el que ha passat aquí, que és un boom d'utilització de la biblioteca i, per tant, un rendiment brutal per a la ciutadania i per al món cultural d'Espanya. Crec que amb això ens hem de quedar. El camí va estar més o menys complicat per arribar-hi, les dificultats tècniques, les econòmiques, les èpoques de crisi, les polítiques, perquè sempre és fer de bona compra d'aquest tipus, la política també acaba en un discurinci, i per tant, el que potser al principi el veu bé, quan no mana el veu pitjor i quan torna a manar el veu bé, aquestes coses passen. Però al final, el que ens hem de quedar és amb el resultat. Tenim una gran biblioteca, la tenim amb un gran rendiment, la gent l'utilitza, la canalla l'utilitza, i això dona vida a comprar la carrera, però al final crec que és el que ens ha interessat. I per tant, jo estic molt content avui que aquests 80 anys que se celebren en aquest indret, en aquest edifici, i amb aquesta capacitat de poder-lo utilitzar i disfrutar. Agrair als organitzadors que ens han enviat els alcaldes per poder donar la nostra visió i felicitar Esparreguera pels 80 anys del CEDA. Gràcies a vosaltres amb aquestes experiències. La lectura és llibertat. Llibertat i saviesa solen tenir, oi?
perquè poques coses ja podem fer de llibertat. Una altra manera de sentir-nos lliures és escoltant música. Eh que sí? Ens posem allò als barres. Pots viatjar, obres un llibre i pots anar a molts llocs, pots ser moltes persones. Música, llibres, doncs què sembla si barregem saviesa, llibertat i música? Sí? Sí o no? Sí. De acuerdo. Ja ho tenim tot. Doncs els presento el grup de cambra de l'Escola de Música, amb l'obra que ens tocaran Suite Cítrica. La Martina Cendra al saxo. Per aplaudiment, hola. El professor que els guia i els ensenya, el Miquel Durà, que està per aquí, no sé on té, ara. On té? Agraïm aquesta intervenció. La primera que ens fan, el tango de la llimona. Diumenges obert,
la Mariona. Només venia el Ramon a mirar el diari, però allò estava obert. Sí, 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 la porta oberta, eh? Un dia entra i unes sabatetes d'home allà, ben posades, no sé qui les havia posat. Però, oi, oi, bueno, ja callo, ja callo. És que anècdotes així, així. Però jo penso que com m'està rient tant, qui es mereix, jo penso, un reconeixement i un fort aplaudiment, que ens expliqui coses, que la volem escoltar, és la Mariona Mascaró. Quan tancava les portes de biblioteca, començava tota l'activitat nocturna. I entre l'activitat nocturna hi havia els grups de teatre. I la gent de teatre es disfressava, es guarnia, es traia la roba, i hi va haver-hi un senyor, doncs, un actor que va marxar amb les sabates de l'obra de teatre i va deixar les seves allà. Una anècdota com tantes. D'aquestes anècdotes que ha explicat la l'última bibliotecària, que no sabia, aquesta nova adquisició de la biblioteca Capa. Les coses curioses eren que anaven tants nens a la biblioteca els primers anys que no hi havia llibres suficients per tots. Hi havia unes cues i aleshores les bibliotecàries, no, aquestes elles, van fer un cartolina, van retallar unes rodonetes, que algú de vosaltres us en recordareu, amb l'1, el 2 i el 3. I es deixaven llegir tres llibres o tres contes, només. O sigui, quan donaven el primer, donaven el 1. Quan el tornaves a la taula de la Dolors Balaguer, et donava el 2. I quan et donava el 3, ja sabies que, a no ser que poguessis fer trampeta i agafar-ne alguna així de desfinyada, ja havies de marxar i ho feien perquè hi havia rotació dins la biblioteca. Ho d'ensenyar les mans, la Maria ja ho ha explicat, i és veritat, llavors la plaça de l'església era de terra, no estava asfaltada ni res. I els nens jugaven per allà a la mar de bé, carrejaven i entraven bruts com una cosa. Però anaven sempre a la forma com tasca les mans. Perquè quan entraven havien d'ensenyar les mans. Perquè almenys les mans que estiguessin netes per passar els fulls del llibre. I una cosa curiosíssima, que jo vaig saber també de més gran, és que en una de les activitats que es feia, que era l'hora del conte, hi va haver una època, després de la Guerra Civil, doncs ja amb la dictadura, es va obligar a fer el conte en castellà. I resulta que, sí, sí, ho feien en castellà, però els nens no ho entenien. I aleshores havien de tenir un traductor, que moltes vegades era l'Enric Quiñero, no sé si està aquí, però ell havia fet de traductor moltes vegades. Explicaven un tros de conte i llavors ell traduïa el català perquè poguessin anar a seguir una història que és fort, això. Bueno, en fi. Jo volia tenir un record primer de tot de les meves companyes primeres, l'Aurelia Sabanés, la bibliotecària, que em va ensenyar que la biblioteca havia de ser una cosa viva, que no s'havia de limitar només al préstec i de llibres, sinó que havia de ser viva, havia de ser dinamitzadora de la vida cultural del poble i sobretot molt oberta a totes les entitats de la vila, que hi hagués, que tothom si pogués entrar i pogués fer les seves activitats amb tota la tranquil·litat i col·laboració. I l'altra, que era la Dolors Balaguer, que encara és viva, aviat farà 100 anys, està en una residència, i la Dolors Balaguer era una persona molt cuidadosa en tot el que era l'edifici. I ella, quan al vespre ja els nens ja marxaven, a les 8 ja marxaven tots, apagava uns quants llums per no gastar tant perquè la factura de l'electricitat no fos tan alta. Vull dir, s'ho agafava com si fos casa seva, tenia uns detalls la vida, i a mi això em va agradar molt i m'hi ha fet pensar moltes vegades en com ella cuidava les coses, no? I finalment vaig treballar els últims 20 o 30 anys, no sé, amb la Marta, que està per allà, Maradeta, que la Marta també ens vam adonir molt, perquè jo soc molt sapastre amb les manualitats, i en canvi ella té unes manetes,
I quan es desenganxava algun llibre deia, porta, porta. I ella, jo no sé com se ho feia, però l'encolava, l'arreglava, i després, si s'havia de decorar la biblioteca, com a mínim, per Nadal i per Sant Jordi, ella se les empescava com avui, de fet, aquesta recreació de l'antiga biblioteca, amb quatre elements molt macros. El que us deia, activitats fora de l'horari. Fora de l'horari de biblioteca es van utilitzar molt les golfes. Les golfes de la biblioteca, i per qui la coneixessin, s'havia de pujar un tros amb una escala d'aquesta, no sé com ho diuen, que agafa la cantonera de les dues parets, una escala de gat, no sé com ho diuen, no? Havien de pujar per allà, jugant-s'hi la vida. Allà hi van assajar els germans Castells, el Cisco i el Joan, que van fer aquest grup de teatre al golf, portant bon record. També s'hi van guardar a les golfes, a l'altra banda, els materials arqueològics trobats en excavacions que feien el Toni Gaston, l'Eleuteri Navarro, el Joan Llor, entre d'altres. També s'hi van fer trobades de rol, el de Millort, el Berenguer, Hidalgo i d'altres, a la nit. Jo un dia hi vaig anar perquè, esclar, jo els hi donava una clau, eren bona gent, però un dia dic, deixa'm anar a donar una ullada, a veure que tot estigui controlat, i si estava controlat. El que passa que els hi vaig donar un gust de mort, pobres, perquè estaven ja tots imaginant aquella història de rol i els hi apareixo jo per allà com un fantasma, es van espantar moltíssim. També a la biblioteca també s'hi van reunir a les nits o als caps de setmana el col·lectiu Esparreguera de Jove, llavors estava liderat per Lluís Moreno i l'Esther Fort. I seguint amb el teatre, hi va assajar el grup de teatre El Teatret, fins que no van tenir ja el seu propi local, i anys més tard també hi ha Git Produccions, el grup del Jaume Rovira. Pel que fa a les classes de català, que també han sortit per aquí, hem de recordar que les primeres classes de català, quan no s'ensenyava català enlloc, les feia Francesc Serra i les feia a l'estiu, el mes d'agost, que ell tenia vacances, venia a la biblioteca i feia unes classes gratuïtes, naturalment. I érem una colla, uns quants, que ens feia vergonya no saber català, siguin catalans com eren. I ell va ser el primer professor de català que vam tenir. Més endavant es va anar normalitzant la qüestió i es va poder fer ja grups d'adults, grups d'infants. El primer grup d'infants que la senyora Sabanés me va carregar a mi perquè ella deia, jo amb la canalla no m'hi entenc, on es va fer els pocs estius. I me'n recordo que venia el Ramon Llé, ara és tan reconegut coreògraf. Em va fer una il·lusió una vegada en un teatre de Barcelona, perquè el vaig anar a veure, i em va presentar a la companyia, va dir, la meva primera professora de català. Em va fer una il·lusió. D'activitats se'n feien, doncs, tal com ha dit la Paca, dintre de les nostres limitacions, on es va reemprendre l'hora del conte, que es havia fet tant enrere, llavors va quedar aturat, aquest cop ja en català, amb tota normalitat. Es va començar a fer el truc de lectura, i el truc de lectura es va començar fent-ho a les nits, perquè ho van demanar unes noies que treballaven al TOC. I totes eren mares amb criatures petites, i em van dir, ens agradaria molt fer un truc de lectura, Mariona, però durant el dia no podem. Això hauria de ser la nit, quan posem ja els nanos a dormir. I sí, sí, vam començar el truc de lectura, que anàvem a les 10 de la nit, que l'hivern a la plaça d'Església, i sabeu que hi fontano, que Déu-n'hi-do, però allà que anàvem. I s'ha continuat fent el truc de lectura, i ara a la Carme n'hi ha molts de trucs de lectura, però només hi havia un grupet, ara n'hi ha diversos. Amb el club de lectura, al final de curs, teníem el bon costum de fer rutes guiades i quan vam llegir Josep Pla, i ens ho fèiem venir bé, vam anar a Palafrugell i a veure el parc de Sant Sebastià. Quan vam llegir el Vázquez Montalbán, vam perseguir la Barcelona Negra de la mà d'un actor, Esparreguera també, el Robert Govern. Quan vam llegir mossèn Cinto Verdaguer, vam anar fins a Folgueroles, a la seva casa natal, vam anar a visitar Vila Joan, a Baix Llobregat. També vam fer la Setmana Tràgica, que ens van explicar, això eren ja rutes guiades de gent de Barcelona, doncs aquests que ja estan organitzats, no?, que ho fan per tothom. I vam acabar a Montjuïc, a la passió de Montjuïc. I després una activitat que vam començar els últims anys,
amb la qual encara hi col·laboro, són les lectures de Can Comelles, amb la gent gran. És una activitat que, de veritat, la primera idea era que la gent gran vinguessin a la biblioteca un dia a la setmana, i vaig estar parlant amb la directora, però em va dir, Mariona, és problemàtic, perquè hem de baixar una furgoneta, que val uns diners, i no ho tenim. I llavors, pensant, dic, doncs bé, si els avis no poden tenir la biblioteca anirà a veure els avis. I vam començar a fer aquest club de lectura. I ara actualment em sembla que sols quatre parelles aquest any, Carla, i anem els dimecres, una horeta, però els avis estan molt contents de veure'ns, els parlem doncs, moltes vegades, lectures de l'abans, eh? De coses de Sorreguera, d'abans, els agrada molt, però també ho barregem amb coses més de qualitat. I és una activitat que es feia aleshores i que seguim fent, i ara actualment doncs, soc voluntària per les lectures de Can Comelles. I res, jo us podria explicar moltes coses, però penso que ja n'hi ha prou. Moltes gràcies. Podríem estar aquí, eh? Dies i dies. I del passat anem al present, eh? Amb aquestes instal·lacions, aquestes possibilitats, aquests treballadors i un cap pensant. Una dona amb empenta, que us he dit abans, eh? Perquè sí, es poden fer moltes coses, moltes, però s'ha de tirar endavant els projectes. Doncs, Carla, Canongia. Canongia, perdó. Perdó. El 4 de febrer del 2014 vam inaugurar la Biblioteca Municipal d'Ateneu, que justament feia 30 anys jo, aquell dia. Me'n recordaré tota la vida perquè vam obrir amb generadors. ¿Vale? Nosaltres no anàvem amb calderes, però anàvem amb generadors. Va ser un mes una mica difícil al principi, però després, bueno, en seguida ens vam adaptar i vam començar. I bé, vam ampliar personal, vam passar de 3 persones a ser-ne 6, com veu dir tot l'equip, la Marta, el Miquel, la Cecília, la Sílvia, la Glòria i jo mateixa. I clar, no és el mateix a ser 3 que ser més 6. Bé, actualment passen per la biblioteca unes 300 persones diàries, que per nosaltres és tot un èxit i crec que ens hem de felicitar tot el poble, perquè realment crec que és un èxit que passen 300 persones diàries. M'agradaria que fossin més i per això intentem que vingui més gent, però bueno. I tothom pot trobar el seu espai, no? Una sala infantil que, com podeu veure, és espectacular, una sala on hi ha per als espais de petits lectors de 0 a 3 anys, on fem hores del conte una vegada al mes, on laboratoris de lectura cada trimestre, i bé, i també una sala infantil on es fa l'èxit, que per aquí ara fan més lectures, els nens de quart de primària, dimarts i divendres, i per tant, també tallers, espais de creació, moltíssimes activitats per a la sala infantil, a part del club de lectura i del miniclub. No podem oblidar que nosaltres, quan vam obrir, jo tenia molt clar que havíem de crear un espai per als joves. Aquí s'havia dissenyat una sala d'exposicions, com sabeu, a 200 metres hi havia la sala d'exposicions del municipi, i al cap de 6 mesos, crec que vaig pensar, el millor que pot ser és fer un espai jove. Llavors vam fer l'espai jove que podeu veure aquí al costat. I gràcies a fer l'espai jove va venir usuaris que a la biblioteca antiga no tenien el seu espai o no el trobaven i vam començar a ampliar. I per això vam començar a crear moltes activitats per als joves, com és, bueno, vam posar ara els últims 6 mesos una lectura 3D i també hem creat doncs, moltes activitats com els bibliolabs, com els tallers de creació, com Activat Jove i també la vinculació amb els instituts, que des d'aquí vull donar les gràcies als 3 instituts del municipi perquè es van involucrar moltíssim a la biblioteca, amb les visites i amb tot el que proposem. També per nosaltres no volíem oblidar els adults i com bé ha dit la Paca, fem converses no? d'anglès, de francès, d'alemany i italià, tot això gràcies als voluntaris. Ara mateix hi ha 50 voluntaris a la biblioteca, que bé, per nosaltres és un èxit perquè és que realment sense els voluntaris hi ha algunes activitats que serien impossibles. I les entitats. No oblidar-nos de l'Escola Municipal de Música, que quan demano ajuda a la Olga en seguida ens diu endavant, l'Escola d'Arts Plàstiques,
i totes les entitats que... Vull dir, el mateix Sant Jordi van vindre els castellers, vull dir, que van fer un castell aquí a la biblioteca. Quan ho explico a altres bibliotecaris que queden com pot ser un castell dins la biblioteca, sí, un castell. També vull fer una menció especial als clubs de lectura. Com ja ha dit la Mariona, a la biblioteca Via Domènec Castellet sol hi havia un únic club de lectura i aquí actualment en tenim 10. Un, el del club de lectura que va crear la Mariona, i l'últim, que l'hem creat aquest any, que és el club de lectura de teatre. No podem oblidar-nos també que fem activitats fora de la biblio, com és la bibliopiscina a l'estiu, com bé ha dit la Mariona, les lectures a Can Comelles. La relació que tenim amb el TOC, amb el taller ocupacional de Can Comelles, on venen una vegada al trimestre per fer visites, ara clubs de lectura i també la Fulla. El personal de la biblioteca treballem dia a dia per esforçar-nos, us ho prometo que ens deixem les banyes, i per millorar i per innovar. Llavors, per una cosa tenim clara, que sense vosaltres, sense els usuaris que es involucreu en la biblio, i sense la vostra col·laboració això no seria, havia sigut possible. Continuem creixent, de cara al 2018 tenim 1.000 projectes damunt la taula i volem continuar així. Gràcies. Coses, cada dia, aquí podem estar tot el dia. I com ella deia, es modernitzen els projectes, oi? Els projectes, per exemple, de la sala infantil. Avui tenim un grup, l'Èxit, que estan per aquí, oi? Ens faran una lectura, 5 nens i nenes i 5 voluntaris que han vingut i 5 voluntàries, que estan per aquí amagadets. Sí? Doncs ja poden venir, que veniu. Ens faran la lectura, són de quart de primària, del llibre Ratpenats. Aquest títol, aquest llibre, està triat amb gràcia, perquè encara que veieu la biblioteca tan moderna, tan neta, tan bona olor, també s'hi colen aquí els ratpenats. Les bibliotecàries us ho poden explicar. Espera, es troba això. Quan és de dia ni ens movem. Ja hem menjat, jugat i dormit, i ara tot ens sembla avorrit. Aquest tedi ens posa tristos, preferim els imprevistos. De sobte sona l'alerta. Hi ha una finestra oberta. L'avorriment ja té cura. Aquesta nit, lectura. Batem les ales, anem fent camí, tots junts cap al nostre lloc, preferit, grans i petits que hi anem, aïllos i il·lusió. Ja és bé, ens acostem amb preocupació. I junts com una orquestra anem entrant per la finestra. Fa tant de temps que ho esperem que són aquí. I no ens ho creiem. Els més vells van tots directes, els seus llibres predilectes. Van, venen, pugen i baixen, i els prestatges ja s'encaixen. Uns comenten la lectura, els agrada fer cultura. D'altres es pengen camp per avall. No es volen perdre cap detall. Per als més joves, ratpenats han quedat bocabats. Com que no han vingut mai abans, ho exploren tot sense descans. Uns tenen ganes de jugar i comencen a investigar. Formen ombres a les parets o s'amaguen pels raconets. Quina caixa tan divertida! T'hi pots fer retrats a mida. I en comptes de copiar lletres, fotocopiarem ratetes. Hi ha llibres que són genials perquè són tridimensionals. La font sembla una piscina d'aigua fresca i cristal·lina. Nois, feu bondat de la bona o marxeu tots a la cova.
costa aturar-se per llegir, però l'hora de compte és genial i per descansar és ideal. I si escoltem amb atenció, sentirem sorolls molt a prop. La veu resulta convincent i a dins del llibre tots en prenen. Dels més grans fins al més petit, vivim la història des de dins. Com té màgia la lectura, no correm el temps que s'atura. En la faula estem que es fa de dia i de nit. Ens n'adonem. Què és aquesta llum? La lluna. És el dia mala fortuna. El temps s'acaba. Hem de deixar els llibres a mig començar. Cap a la finestra volem, sense deixar rastre marxem. Potser amb una mica de sort, algun bibliotecari absort deixaria obert el finestral i sabrem del compte al final. De moment ens conformarem amb tot allò que ja sabem i potser una nit incerta tornarà a sonar l'alerta. L'avorriment ja té cura, aquesta nit ja l'atura. Tornant al dietari, el dietari vol dir la bibliotecària. Les bibliotecàries, no sé si ho sabeu, però des que es va obrir el primer any, doncs allà s'escrivia les vivències cada dia. Cada dia, ja sap per què ho dic, Doncs sí, i allò és un tresor. Sota la direcció de la Joana Llordella, faran una lectura d'aquest dietari. Direcció Joana Llordella, amb l'Eloi Mestre, la Sara García, l'Estel Sánchez, el Roger Escàner, la Gemma Serrano, amb la col·laboració de la Marta Ruiz, de l'Institut El Cairat. Ens han preparat aquesta lectura del primer dietari, un tresor de l'any 37. Endavant, doncs. Llegir en un treball titulat El poder dels llibres, escrit per una bona amiga, Anna Morera, i la seva companya, Margarida Roca, que un llibre és una cosa molt perillosa que us pot canviar la vida. En primer lloc, perquè, com que el desig de llegir no es pot imposar, si desitgeu llegir ja és senyal que esteu vius, que voleu deixar-vos endur a una altra dimensió. L'estona que passareu llegint us allunyarà del temps que anirà marcant el rellotge mentre llegiu, com li passa a Bastia, el protagonista de la història interminable. El rellotge de la torre va d'aquí amb tota urgència. Ja feia una bona estona que en tenia ganes, però la veritat és que no havia pogut deixar de llegir. Teixelló, a notes sobre la lectura, escrivia: les llibreries, sense memòria, no sabríem ni qui som. La quantitat d'informació i els moments de plaer que podem obtenir dels llibres encara no han estat superats per cap altra mitja manera. Gràcies als llibres, allarguem el coneixement fins a límits grandiosos. Permeteu-me que recordi la Biblioteca d'Alexandria. Cap a l'any 300 abans de la nostra era, la ciutat grega d'Alexandria, fundada per Alexandre el Gran, era la ciutat més gran del món. Tenia grans avingudes, un port i un far espectaculars que servia per indicar els vaixells que ja eren a prop de la ciutat. A la biblioteca s'estudiava tot el que era estudiable en aquell temps.
literatura, matemàtica, filosofia, història, física, geografia, medicina, biologia, enginyeria o astronomia. En aquella biblioteca s'hi van formar i van investigar grans matemàtics i astrònoms i una dona, que es deia Hipàtia, al final de la vida d'aquella biblioteca. Hipàtia era matemàtica, física i astrònoma. Fou la darrera directora d'aquella biblioteca. Una colla de fanàtics va incendiar la biblioteca i la van matar l'any 415 de la nostra era. Totes les biblioteques del món són importants. Unes poden ser-ho perquè guarden llibres molt antics i únics, d'altres perquè s'han especialitzat en temes concrets. N'hi ha que es troben en edificis espectaculars, moderns o antics. Algunes són biblioteques d'universitats, on els estudiants i els investigadors passen hores i hores consultant llibres, lligalls i còdecs. Però la nostra, les nostres, són especials perquè guarden també el nostre passat. Fem una mica d'història del seu inici, de quan era la Biblioteca Beat Domènec Castellet. El 15 d'octubre de 1937 podem llegir el diari de la nostra biblioteca escrit per Mercè Rossell, la primera bibliotecària. Avui continuaran totes les incidències de la vida de la biblioteca. El mateix dia, el conseller de Cultura del nostre Ajuntament, l'Agustí Jorba, consellers, passa a saludar la nova bibliotecària i li comunicar la donació de l'enciclopèdia Espasa i altres llibres que tenien a l'Ajuntament. L'endemà els visita l'alcalde, en Galceran. Posteriorment, els infants de les escoles faran el trasllat dels llibres. Cada nen, tots, han demostrat un entusiasme gran i han escoltat amb molta atenció l'explicació que jo els he fet sobre la biblioteca i els beneficis que en podem treure. Han promès tots que seran uns lectors assidus i que esperen amb ànsia el dia de la inauguració. El dia 27 unes de pràctiques. Recorden que, a més de la secció infantil, n'organitzarien una a la mateixa sala per a la joventut. Mercè Rossell ens deia... Aquesta serà la primera que la tindrà. La creació d'aquesta biblioteca també interessà el jovent més motivat d'aquell moment. Així, el dia 4 de novembre, la nostra biblioteca rebé un grup de joves anarquistes. Continuo amb la mateixa feina de lluny llibertàries, a demanar si els deixaria visitar la biblioteca. Els he dit que no hi tenia cap inconvenient. Segons han dit, els ha plegut molt i han... Continuen les tasques de catalogació decimal plegades. Les condicions de treball no eren tan plàcides com a l'actualitat, ja que, per exemple, treballaven sense cap estufa en ple mes de desembre, motiu pel qual la directora en demanarà un a l'Ajuntament. Perquè em ve a la memòria el fred que descriu Montserrat Roig a l'Agulla Daurada. La biblioteca, a casa hi havia molts llibres, servir per escapar-nos. La selecció va ser molt dura. Triàvem i tornàvem a triar. Primer, vam llançar les revistes alemanyes a l'estufa. Després, veia revistes franceses de la il·lustració. I en acabar, les enciclopèdies. Més tard, els mobles. Però no ens atrevíem a llançar els llibres de literatura, i encara menys els clàssics. La mare, per guarir-me de la tristesa, m'ensenyà francès. Les lectures em van salvar. Tot el dia m'estava sola amb els llibres i ara sé que la tradició oculta és resistir. Jo tenia por de baixar el soterrani quan bombardejaven i m'agrapava un llibre mentre sentia els patecs i xiulets de moment. Però continuem amb el relat per explicar aquests primers dies de la nostra biblioteca. A final de mes, sembla que ja van trobar una solució definitiva. Escolteu. Ens han portat una carretada de llei d'Agustí Jorba, junt amb l'ordenança de l'Ajuntament, per encendre la calefacció. La caldera és molt gran i gasta molt, però l'estufa elèctrica també. Durant uns dies continuarem encenent la calefacció i així podrem comprovar quin dels dos procediments resulta més econòmic. Podem dir que, malgrat l'últim dia de l'any 1937, podem llegir el diari. Avui neva d'una manera, però el més bonic de tot és el nostre petit jardinet. Sembla un pessebre. El mes de gener de 1900, amb una total de 2.500 testarges. Continuen catalogant, penjant quadres, omplint les prestatgeries. La biblioteca era quasi a punt. I arribem al mes de juny, concretament el dia 13. Ve a casa la senyora consellera que el pròxim diumenge se celebrarà en aquesta població la Festa del Llibre. Ella creu que seria una diada molt apropiada per inaugurar la biblioteca. Així és que es proposa demanar-ho a Barcelona.
Finalment es proposa... La biblioteca no està acabada. Falten alguns armaris per manca de fustes. La guerra continua. Però s'intenta viure amb tota normalitat. És d'admirar aquesta insistència. Arriba un lot de llibres per als soldats cedit pel Servei de Biblioteques del Front. Arriba el senyor Rubió amb les alumnes de pràctiques, Rosa Ricard, Raspall i Parés. Visiten la biblioteca i tot seguit el senyor Rubió es dirigeix a l'Ajuntament, on esperarà el senyor conseller de Cultura, Missunyer. Un cop arribat el conseller, junt amb els que l'acompanyen i les autoritats locals, venen a la biblioteca. Ocupen la presidència, a més del senyor Missunyer, la consellera i l'exconseller de Cultura de Cí. El subsecretari de Cultura, senyor Frontera, el diputat Casademunt, el comissari del batalló de transmissions, que fins ara ha estat Esparraera, el senyor Rubió i encara altres personalitats. El discurs d'inauguració del senyor Pi parlava de la importància que tenia un acte com aquell, perquè malgrat l'estat de guerra i els moments angoixants que es vivien, es podia inaugurar una biblioteca com aquella que, a més dels llibres, tenia tots els detalls, les cortines, les flors, una peixera i un peixet i més. Fora la plaça s'hi havia instal·lat paradetes de llibres per a celebrar la festa del llibre. La canalla contenta per l'esdeveniment. Em ve a la memòria un text de Marcel Proust sobre la lectura, escrit l'any 1905. Potser com els que hem cregut deixar sense viure'ls, els que van passar amb un llibre per ell. L'inici de la biblioteca fou un èxit. Així, el dia 20, podem llegir el diari. Encara no veies ben plena, tant que molts d'ells s'havien d'estar drets. Aviat, els prestatges es quedaren gairebé sense llibres, perquè tot seguit que els n'havien donat un, ja en volien un altre. Deien que aquell ja el tenien llegit. Nosaltres, però, acordàrem donar-los-en només un cada tarda. Però a la sala infantil van haver d'obrir les portes, portar cadires del despatx, les del vestíbul i encara un banc. Segons el testimoni de la bibliotecària, meravellava l'ordre que hi havia i el silenci. Cap al tard havien de privar l'entrada dels infants, perquè era impossible d'encabir-los. A fora, les criatures formaven una tanda. Així és que quan en sortia un, n'entrava un altre. L'èxit fou tal que algunes criatures varen fer campana a l'escola per poder anar a la biblioteca. El diumenge és concorregut. Hi assistien infants i també força noies que durant la setmana no hi podien anar perquè treballaven. Com sempre, avui diumenge, amb les festes, la sala infantil, principalment, fa molt de goig amb tants vestits de colors vius i els grans llaços que les nenes porten als carrers. Els esparregarins i esparregarines, especialment els infants, tractaven les bibliotecàries com si fossin mestresses. Els demanaven permís per marxar i els deien les senyores mestres de la biblioteca. Algunes mares els demanaven que ensenyessin a llegir els seus fills i filles. Fins i tot els preguntaven quan havien de pagar. Però sembla que la lectura era cosa de dones. En tot el dia no hi havia res, però encara en queden molts de la població. És llàstima que tinguin tanta poca afició als llibres. Ens trobem a finals del mes de juliol. La biblioteca té una visita molt especial. A mi la biblioteca, com que no fa molts dies que són aquí, no sabien que existís. Un d'ells ja és un lector de la Popular de Figueres. Diuen que faran saber aquesta troballa, segons ells, als seus companys. Havien de cosir-los i enganxar-los com podien. Molts infants, fins i tot alguns de grandets, no sabien llegir i es plantejaren de fer l'hora del conte per engrescar-los a aprendre de llegir. El nombre de lectors infantils decreixia i s'intentà contactar amb els mestres per incentivar l'alumnat que hi anessin. Llegint aquest dietari, tenim la certesa de la gran professionalitat d'aquestes dones. Mireu-ne un exemple. Al matí, a l'entrada de la biblioteca, he demanat informació sobre ells i hem sabut que són de l'última quinta demanada i que s'estan a Olesa. Hem cregut, doncs, que ens trobàvem en una ocasió de fer propaganda de la biblioteca i així ho hem fet.
El sergent que els acompanyava, amb 3 o 4 soldats... Sí, a partir de mitjan novembre podem llegir. D'ençà d'uns quants dies venen més homes a llegir. Entre ells hi ha alguns soldats que acaben d'ésser destinats aquí. Però també és un inconvenient. Han destinat aquí a l'Ebre. Com que han vingut aquí per reposar, els dediquen tarda i nit, festivals, balls, sessions de cinema. El poble, naturalment, també participa en aquestes sessions. Així és que gairebé tots els lectors, fins i tot els més assidus, han deixat de venir a la biblioteca. I torna el fred i centra la calefacció. Afegirem que alguns dies tampoc tenen electricitat. Malgrat tot, i també gràcies a la visita que la consellera fa a les escoles, tot recomanant el fet d'anar a la biblioteca, la concurrència ha augmentat. Però arribar el 20 de gener de 1939 i tenen una de les últimes notes escrites en temps de república. Aquesta matinada, Esparraera ha sofert el primer bombardeig a ell. No calia el pànic que ha sembrat a tota la població. La biblioteca, naturalment, s'ha ressentit molt, ja que no ha vingut cap persona a llegir. Al llarg de la història, qualsevol règim polític no democràtic que hagi governat un país ha prohibit les lectures que podien alterar el seu estat dictatorial. La lectura està, i malauradament encara és, motiu de càstig i de repressió. Fernando Báez, a Història Universal de la Destrucción de los Libros, escrivia: Pero en octubre de 1912, en una especie de comuna, y su fracaso desató una represión feroz, en la cual cualquier observador imparcial puede descubrir los primeros ejemplos de lo que sería el modo de pensar del general Franco y su entorno represivo. Las fuerzas del orden destruyeron los libros de más de 257 bibliotecas populares en los Ateneos. Trobem el dietari escrit en castellà. Aquest és el primer indici. Llegim el que escrivia: Nos posesionamos nuevamente de nuestro cargo. La biblioteca se halla en muy buen estado, pues no ha sufrido desperfecto alguno a causa de la guerra. No podemos trabajar en la biblioteca porque se está haciendo limpieza del local. Aprovechamos este tiempo para ir a presentarnos al ayuntamiento. También hemos visitado al jefe local de Falange. Filla d'Antoni Rovira i Virgili, que l'any 2002 va rebre la Creu de Sant Jordi. Una bibliotecària molt erudita que va venir a Esparreguera l'any 1953 i s'hi va estar 5 anys. La senyora Rovira ens recordava que aleshores eren 2 bibliotecàries, ella i la senyora Aurèlia Sabanés, i d'ajudant la senyora Dolors Balaguer. Ens parlava dels seus lectors així: A l'estiu de la biblioteca i durant el curs eren més aviat gent que treballava cansador, i quan sortien de la fàbrica venien a la biblioteca amb un llibre embolicat amb un paper de diari i el canviaven. Però hi havia molt de presta, és a dir, la gent llegia molt, i la biblioteca es veia que havia fet un efecte esparrerera. No sé, te n'adonaves que era diferent d'un poble que no té biblioteca. Era bandolesa, i aquell soroll de l'aigua que rajava contínuament. Acabarem amb una frase de Raider: sí. Els llibres ens ajudaran a sortir del pou. Potser podrien ajudar-nos a no cometre els mateixos errors insensats i maleïts. Moltes gràcies. Thank you.
m'agrada molt la paraula que has fet servir de parlar de transmandat. M'has fet pensar en la biblioteca
una mica el privilegi que tinc com a actual alcalde de gaudir, de m'arribar la part fàcil, de gaudir de l'equipament. No? I per això vaig entrar a la biblioteca i per això li va tocar idear el projecte per fer la producció de tot plegat. La part que li va tocar el més feixut és el mur d'una obra literària, que ho ha explicat molt bé, i el Joan per ser el desenllaç, qui va poder acabar-la i qui va poder inaugurar, perquè recordo el passat mandat. I per tant ara tots i tots doncs, som qui els podem gaudir, per tant agrair la feina feta i que el podem gaudir també a l'equip de govern actual políticament parlant. Però bo és que espero també que a nivell de govern poder deixar transmandats d'altres projectes i em pensava i segurament quedaran diversos. Per tant, això és que poble, per tant, agraïm-vos que estigueu aquí avui també. Avui pensava també, en coses s'ha dit tot, però és veritat que la visió de la biblioteca de futur també ha canviat molt. Abans el Mariona s'hi referia a través de les seves experiències, la Carla explicava el grup d'activitats que es fa, que es fa moltíssim, i també la biblioteca cada dia es veu tot el que es fa, i per tant mostra també la pròpia evolució del món de la biblioteca al llarg d'aquests anys. De vegades penses, no? Sobretot amb els mòbils, que a priori podem pensar que ho tenim tot, i que et connectes i que trobes tota mena d'informació, inclús vídeos que t'han de fer les coses. La biblioteca per sort avui dia no és únicament un lloc on anar a llegir. Trobes coses de pel·lícules, música, hi ha aules d'estudi per poder treballar en grup, hi ha aules d'espai joves. El meu record més important de l'anterior de l'edifici de la biblioteca, un cop li dic a la Mariona, és que els cops que anava em feien fora per parlar, perquè no ha sigut molt xerrada. I anàvem a fer feina i aprofitàvem a ser un animal compàtic, evidentment la gent estudiant, no anava a fer treballs en equip com fèiem a l'escola. En canvi, avui dia, amb l'equipament que tenim, que sembla que era el Joan qui apuntava, doncs, que va ser un excel a l'equip d'Antoni, o el Joan, el Xavier, no recordo, a dir, ha sigut un excel l'equipament com s'ha fet, i avui sí que tenim aules per poder estudiar i per poder fer treball en grup, i jo crec que això s'ha d'agrair. I és un punt de trobar, si bé s'hi troba en un punt de trobar internacional, perquè pot venir amb els nens a llegir contes, als pares poden llegir revistes, diaris, llibres, buscar música i per tant és d'agrair. Algú em sembla que la Maria abans també apuntava que la lectura ens fa lliures, ens dona llibertat. I jo crec que la biblioteca el que ens dona és també és aquesta llibertat, ens fa lliures i que per molt temps la podem gaudir, que ens faci més cultes i que ens trobem en aquests espais que, com deien, és per servir també de cultura, de diàleg i per arribar a una millor vila. Per tant, agraïm-vos a totes i tots que estigueu. Acaba, toca donar pas a la inauguració de l'exposició d'instruments musicals amb motiu, no del 80è, però sí del 40è aniversari de l'Escola de Música, que també és molt important i és un goig poder-ho tenir. Toquem un any fent celebracions d'aquesta efemèride i com a directora de l'obra estem molt, molt contents. I després farem un petit refrigeri a la sala jove que al costat. Moltíssima, la música, sóc el que